que la blava, llavors... Des de la seva localització a la badia de Palma l'any 2011, la Limeda encrassata ja s'ha estès fins a la colònia de Sant Jordi, i l'any 2016 també en varen trobar en aigües de Cabrera, on també s'està expandint i envaint praderes de Cimodocea nodosa, considerada la germana petita de la Posidònia, que absorbeix millor el carboni. Aquest estiu els investigadors del CSIC han constatat in situ aquesta expansió. Si la Posidònia es degrada, això pot afavorir que aquesta alga s'expandeixi més. Llavors això també podria ser, no ho sabem, però potser podria també després dificultar que qualsevol altra alga o Posidònia o Cimodocea torni a poder viure allà, perquè de sobte aquest terreny ja està colonitzat. No? La Limeda encrassata s'està estenent per fons arenosos tradicionalment exempts de vegetació. Aquest fet en altera la biodiversitat, tot i que es fa difícil saber si aquesta alteració acabarà sent negativa per la flora i la fauna autòctones. Sembla que el raó es veu atret cap a aquests hàbitats, tot i que és un animal de fons d'arena, segurament per això que hi ha més animals de presa. Però clar, si la Limeda s'extén moltíssim i tots els fons d'arena desapareixen, llavors a la llarga tampoc li anirà bé el raó. No? La proliferació d'algues invasores a la Mediterrània és una de les conseqüències de l'increment de la temperatura de l'aigua del mar. Els experts asseguren que els paisatges submarins estan canviant amb l'aparició d'espècies que s'adapten millor a les aigües més càlides. Si sabeu d'informàtica...